1.300 nens i nenes dels casals d'estiu de la comarca de l'Alt Empordà, acompanyats per uns 200 monitors, han desfilat amb bon ritme pels carrers de Figueres. Ha estat l'inici de la festa de final d'estiu que des de fa uns anys es fa coincidir amb l'inici de l'Acustiqueta. Així la mainada té un primer contacte amb l'apartat familiar del Festival Acústica. Hi han participat una quarantena de casals de les poblacions següents: Avinyonet de Puigventós, Cantallops, Capmany, Castelló d'Empúries, Colera, el Port de la Selva, Espolla, Figueres, Garriguella, l'Armentera, l'Escala, Lledó, Navata, Palau-saverdera, Peralada, Pont de Molins, Portbou, Roses, Sant Pere Pescador, Ventalló, Vilabertran, Vilafant, Vilamalla, Vila-sacra i Vilatenim. Els nens i nenes s'han fet sentir animant els vianants a apropar-se fins a la plaça Catalunya. El meu detonant, els peus deixen el terra, estem a menys d'un pam. La pulsació ens travessa amb el poder del llamp. La veu encesa entona un cant que no mor mai. Cremem la nit, l'amor en peu de guerra. Trenquem el llit, la vida ens puja al cap i ens esclata com un gran Big Bang. El somni que ens impulsa és més fort que la por. L'univers sencer vibra a mercè d'un so. Avui la realitat supera la ficció. Avui ens oblidem del món i de qui som. Cremem la nit, l'amor en peu de guerra. Trenquem el llit, la vida ens puja al cap i ens esclata com un gran Big Bang. Amunt, creuant el cel més blau, t'està esperant la teva estrella i anirem junts, sentirem el cor en pau i ens omplirà la llum més vella. L'amor en peu de guerra, trenquem el llit, la vida ens puja al cap i ens esclata com un gran Big Bang. La mainada ha cantat i ballat amb el grup Mainassons, que transforma cançons populars infantils amb nous ritmes. Després d'aquest concert s'ha celebrat la final del concurs La Cançó de l'Estiu. Els diferents casals havien elaborat vídeos molt originals i els seleccionats pel jurat han ofert les seves coreografies en directe. Passió
El primer premi se l'ha endut el casal Antaviana de Sant Pere Pescador. Els altres dos finalistes han estat el casal Arrieta de Figueres i el de l'Armentera. El president del Consell Comarcal, Ferran Roquer, l'alcaldessa de Figueres, Marta Felip, i el director del Festival Acústica, Xavier Pasqual, han lliurat els premis als guanyadors i també una menció especial als tramuntanets de Roses. Tots els participants han rebut un obsequi de l'Oficina Jove de l'Alt Empordà i una poma gentilesa de fruites Hortós.